La Setmana de la Tecnologia no només ens va portar al CSEC, sinó que cada dia va anar oferint diverses xerrades i ponències sobre tecnologia i empresa. Dimarts van començar les jornades parlant de tecnologia educativa. En aquesta sessió hi van participar centres educatius de Cardedeu i membres de la Fundació IDOSCAT. Nosaltres vam assistir a la jornada de dimecres passat on es va parlar sobre tecnologia empresarial. Va ser el torn de Gonçal Bonhom, director tècnic d'Orange. Bonhom va tancar la tarda parlant dels projectes innovadors en els que Orange està treballant actualment. Va presentar la seva distribució arreu del món i va explicar en quines àrees treballa l'empresa en aquests moments. El representant d'Orange també va aprofitar la jornada per explicar als assistents què pot oferir la seva empresa al Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu i a les diverses empreses del poble. I altres són perquè la Fundació IDOSCAT, de la qual són patrons, ho fa servir més intensivament, és el Departament de Justícia, però també el Departament de Salut. Tots els departaments de la Fundació de Cardedeu ja tenim equipons.